Mireu, mireu, mireu quina passada que tinc aquí. Estos espàrrecs de marge o silvestres i després tinc dos varietats més diferents que són de cultiu. I avui faré una recepta amb estos espàrrecs verds. Sí, ja ho sé que són blancs. Ara s'ho explico. Ara algú des de casa ha digut pensar, la Gesa ja s'ha equivocat. Estos espàrrecs no són verds, són blancs. Doncs sí, són blancs. Però sabeu per què són blancs? Perquè no els ha tocat el sol. Perquè si els hi hagués tocat el sol, serien verds. Sabeu que els van tapant amb terra i unes teles perquè no els hi toqui el sol i no acabin de fer mai la fotosíntesi. Llavors se queden blancs. En canvi, els verds sí que han vist el sol i per això se fan de color verd. Què farem amb estos espàrrecs? El primer de tot és calcular uns 4 dits des de la punta i a partir d'aquí, aquesta part d'aquí és molt tendra, a partir d'aquí pelarem. Simplement una passadeta per treure tota aquesta part que és més fibrosa. I una vegada el tenim pelat, així, una vegada el tenim pelat, retirem uns 2 dits de la base. Una cosa així. I ara, com que el que anem a fer és una crema, tallarem uns 4 trossos, més o menys. I anem seguint. Ei, que se m'escapen. L'espàrrec per una banda, i ara sí que posarem un pot al foc. I aquí serà on començarà la crema. Aquesta crema també portarà all porro. L'all porro, per a netejar-lo molt i molt bé, el que faig sempre és fer-li una mena de creu a la part verda. I li tallo tota la part verda de dalt, la més fosca, i l'utilitzo per a brous o coses així. I tot el que és aquesta part verda més clareta també es pot aprofitar, igual que la part blanca, però sí que és veritat que porta sorra a dintre. Llavors sempre fem una creu i el tallem. Hi ha una curiositat, és que l'all porro és de la família de les liliàcies, igual que la ceba, igual que l'all i igual que els espàrrecs. O sigui que tot queda a casa, són tots de la mateixa família. Ara, quan la paella està calenta, tirarem un bon raig d'oli. Després les passem en una olla i deixarem que s'enrossixin una miqueta. Quan veiem que han agafat una miqueta de color, ja podem cobrir amb aigua. Ara pugem el foc i esperem que arrenqui el bull. Una vegada arrenca el bull, deixarem coure a foc mig-baix 12 minutets. El contingut de l'olla ja l'he posat aquí dintre del got americà. Reforçaré amb una miqueta d'oli d'oliva. Ha de ser oli d'oliva del bo. I li posarem també parmesà, que el ratllaré ben finet. Necessitaré uns 80 grams, més o menys, eh? I
ja paro, que s'ha dit 80 grams i no sé si em porto 80 o 90, o 95. Aquí podríem posar ja la sal i el pebre, però prefereixo fer-ho al final perquè així rectifico, perquè no sé exactament el punt de sal que em donarà el parmesà, així que prefereixo tastar-ho al final. Ara ho turbinem molt bé, que quedi ben llis. Ara tasto. Encara li faltarà sal i pebre. I ara aquesta crema així ja me la podríem menjar, però té uns filaments del mateix espàrrec que ja veureu que es quedaran aquí al colador i és més agradable passar-la per una malla fina i després menjar-nos la crema ben sedoseta. Això, en realitat, si no teniu espàrrec blanc, perquè l'espàrrec blanc és veritat que té una temporada molt concreta, el que podeu fer és fer-ho amb qualsevol tipus d'espàrrec i, si no, també podríeu fer-ho amb un bon espàrrec en conserva. No us quedaria molt bé. Veieu que es va quedant tota una polpa. Tota la fibra, diguéssim, a la part de dalt del colador. Veieu tot això d'aquí, tot això més fibrós, no us interessa. Ara aquesta crema, tal com està molt, la podríem menjar, està tebieta. Però la vull freda per al plat d'avui. Llavors el que farem serà deixar-la aquí, que baixi una miqueta la temperatura, després ja la portarem a nevera i la deixarem a la nevera fins que refredi. A la paella ben calenta, quan l'oli estigui roent, tirem unes pipes de carabassa. Llavors hi posarem sal i pebre i deixarem que agafi una miqueta de color. Es van torrant les pipes de carabassa. Agafaré una mica de sèsam negre. Al sèsam li ratllarem una mica de llimona. Ho integrem bé. I ara, l'ingredient estrella d'avui. Farem servir salmó fumat, que ens quedarà superbé amb el sèsam, amb la part cruixent de les pipes de carabassa. Penseu que, al final, el salmó és un peix greixós que amb l'espàrrec blanc marida a la perfecció, tant en fred com en calent. En aquest cas, com que el salmó és fumat, m'interessa molt aquest punt de la crema d'espàrrec freda, no? Perquè tingui aquella sensació més fresca. Les pipes ja les tinc, ja estan torradetes, i ara sí,
les passem en un paper absorbent. Mireu tot este color que ha impregnat l'oli de color verd, del seu mateix color. Les deixo un momentet. I fixeu-vos el que estic fent. Estic enrebossant el salmó, però només per una banda. Per l'altra banda no. Per l'altra banda vull que em quedi el color del salmó, perquè es vegi bicolor. Llavors, a veure, si a cas ho posarem al revés, perquè no està aquí tant. Ara ja vaig a recuperar la crema d'espàrrec que tinc a la nevera i ja podrem emplatar. Ara ja ho tinc tot preparat. Tinc la crema que està freda. Ja es diu, aquesta crema tèbia o calenta està espectacular, també. I la podeu acompanyar, la podeu fer servir per a moltíssimes altres coses. I el mateix dic del salmó. El salmó així arrebossat pot anar amb aquesta crema, però també pot anar amb moltes altres guarnicions, de moltes altres maneres, pot formar part d'amanides, pot formar part, perquè no, pot ser un plat principal de segon. Podeu fer un pastís fred, podeu fer moltíssimes coses amb el salmó així arrebossat, perquè queda espectacular. Llavors, el primer que faig és posar una base d'esta crema, que a més és una crema que té molt d'umami, perquè recordeu que li han posat aquell punt de parmesà, que notarem, este punt làctic, però a més ens donarà aquell punt de l'umami, no? aquella cosa que ens fa salivar, que ens ompli tota la boca i tens aquella sensació de grandesa dins el paladar. No? Llavors, tinc la crema freda per una banda i les pipes de carabassa les podríem posar senceres, però jo el que faré serà passar-les una miqueta pel morter perquè siguin una mica més petites i trobéssim aquells punts cruixents, però de la mateixa mida del sèsam, més o menys. Llavors, agafem un morteret. Posem les pipes de carabassa i xafem una miqueta. Si volguéssiu, aquesta barreja també la podríeu utilitzar per a arrebossar el salmó. Però en aquest cas trobo que queda millor només el sèsam i que les llavors siguin un condiment a banda, que també dona molt de color. Dona aquest color verdet diferent en el fons blanc. I ja no és només textura, també és molt aromàtic. Aquesta llavor així saltada, frigideta, és molt, molt, molt aromàtica. I ara, amb molta cura, col·loquem el salmó. Fixeu-vos que ara té dos colors, no? Té la part negra i la part taronja. Llavors, com més s'agradi, podeu o ocultar aquesta part negra i que quedi a dintre, una mica més reservada, o ho podeu fer al revés, que quedi per fora i que es vegi una mica més. I amb esta goteta d'oli, jo crec que mos ha quedat un plat esplèndid. Jo m'atreveixo a dir, abans de tastar-ho, que és meleta, però vaig a corroborar-ho. A veure. Meleta de romer.